es disputarà la final de la categoria recreativa, que enfrontarà al conjunt C de l'Almassora, format per Pepe Miralles i Alberto Montoliu de Roig, i el Club Pilota Valenciano Ontinyena amb Jordi Naya i José Miguel Ferrero. Dos per cap blaus. Molt ben jugat. Entrava aquí dins. Per profitós. Falta 3-10. A favor de Blaus, punt de partida i de campionat. Decide campeonat, ¿no? A Miguel Usaki. Decide todo. Campeón del Club Pilota Valenciano Ontinyena, Jordi Naya i José Miguel Ferrero. I l'últim campió en aquest primer autonòmic de Frare, el Club Pilota Valenciana Ontinyena, amb Jordi Naya i José Miguel Ferrero. Farà l'entrega del trofeu de campió Juanjo Cabanes, regidor de Cultura de l'Ajuntament de Traiguera.